I això és una qüestió fonamental que vull adreçar avui als joves, perquè Matías Sangüesa és un exemple també de dedicació, de generositat a la política. És evident que en aquestes ocasions qui perd és la família, però qui guanya és tota la societat. Sense gent que se dedique a la política democràtica d'una manera honrada, honesta, d'una manera absolutament despresa, generosa, la política deixaria de ser política en termes democràtics i acaba sent simplement una política al servei dels poderosos o al servei dels principis que estan en contra de la llibertat. Per tant, des del reconeixement personal a lo que ha significat fer política en aquells anys, vull dedicar-li el millor homenatge, que és que Matías Sangüesa sempre serà alcalde de Guadalajara.